Mai una derrota havia estat tan celebrada, i és que no n'hi ha per menys. El Fracking Granollers ha caigut a l'anada de quarts de final de la EHF European League per 30-31, amb un gol increïble d'Antonio García, amb el temps exhaurit, que manté l'eliminatòria oberta per la tornada a Flensburg. Derrota amb gust a victòria del Fracking Balomano Granollers en l'anada dels quarts de final de la EHF European League. Aquest gol de falta directa d'Antonio García amb el temps exhaurit i que suposa el 30-31 final és un clar reflex del que es va viure aquest dimarts al Palau d'Esports de Granollers entre un dels millors Frikings de la temporada i el millor equip alemany, principal favorit en portar-se a la Lliga Europea i anfitrió de la Final Four, el totpoderós Flensburg. Evidentment ens hem trobat amb un equip extremadament dur i fort i amb una porteria amb un percentatge que no te'l sabria dir, però crec que molt era avui ha estat molt bé. Sense aturada, ja no m'explicaràs. L'inici de partit, entre la passada contraatac de Rangel i un llançament, em sembla que hem tingut, o sigui, han sigut dues cagades que ens podrien haver posat un 4-0 d'inici, i això ja et marca doncs, com sortia avui l'equip. No? La il·lusió ho pot tot, i sembla que ho pot tot, fins i tot disputar un partit contra el Flensburg i anar-te'n a Alemanya, a priori amb una eliminatòria oberta. Un partit molt complet de tot l'equip, que potser podríem haver guanyat si haguéssim encertat una miqueta amb els petits detalls, com són llançaments una mica clars que hem tingut amb el Kim Moller, que ens ha aturat molt. I sabem, no?, que per guanyar aquesta mena d'equips hem d'estar perfectes, no? I si un porter fa 16 parades i només perds d'un, significa que has fet un gran partit, no? Els d'Antonio Rama van jugar un nivell tan alt que van agafar per sorpresa des del principi els alemanys. El Flensburg va haver de bregar de valent per mantenir un avantatge curta, de màxim 3 gols. I gràcies a Kevin Moller, amb 16 aturades i més del 36% d'eficàcia sota pals, van aconseguir que els granollerins no es posessin per davant el marcador en diverses fases del partit. Una derrota per només un gol, que deixa l'eliminatòria oberta per la tornada a Flensburg d'aquest proper dimarts. Sabem de la dificultat, estem igual que al principi, amb 30 minuts més i un gol de diferència, no? Vull dir que no ens ho haguéssim imaginat, però ara més que mai ens ho hem de creure, ens ho hem guanyat i avui ens hem tornat a guanyar el fet de que ells vinguin preparats la setmana que ve i evidentment doncs, serà un partit molt complicat, però amb moltíssimes ganes de tornar-ho a fer. Però aquest partit ens ha de servir per veure que som un equip de moltíssim nivell, que quan tothom està al seu millor nivell podem guanyar qualsevol equip. I el millor de tot és que anem a Alemanya pues, amb l'eliminatòria oberta. És molt difícil guanyar allà, però 60 minuts menys i encara podem somiar amb arribar a una Final Four. Els alemanys són un rival avui més perillós que ahir a causa d'una victòria per la mínima que els posarà en tensió en el partit de tornada a casa seva, on la seva afició podria jugar un paper determinant, tant per bé com per malament. Els granollerins volen aprofitar els nervis que es puguin generar en els alemanys per la pressió ambiental per acabar de donar la campanada a Europa. Passi el que passi, però, en una setmana, la imatge de l'equip per tota Europa ja és com un títol en si mateix. Encara en vol. El CAC 7 Granollers ha anunciat un reforç per la propera temporada. La persona que tinc aquí al costat. Es tracta de la jugadora de 24 anys del Superamara Vera Vera, Cristina Polonio, que ha signat per una temporada i que s'incorporarà quan acabi la present campanya. La Setmana Santa ens ha deixat l'anunci d'una nova incorporació del CAC 7 Balonmano Granollers per la propera temporada 2023-2024. I no una incorporació qualsevol. L'equip de Robert Cuesta reforça en una posició que necessita urgentment un reforç, la de pivot, i ho fa amb la pivot del Superamara Vera Vera, vigent campió de la Lliga Guerreras Iberdrola, Cristina Polonio. Una jugadora que aquesta temporada porta marcats 37 gols en 21 partits i que és tot un segur a la línia a 6 metres. Polonio, de 24 anys, ha signat per una temporada i s'unirà a l'equip quan finalitzi la present campanya. Les granollerines afronten dissabte a Valladolid l'últim partit de la temporada regular amb una remota possibilitat d'eludir el play-down de descens. L'única opció, guanyar a domicili al Valladolid i esperar la derrota a casa del Gijón amb el Grafometal La Rioja.
Avui és dimecres, toca el reportatge, però en el seu lloc hi ha algun molt especial que hem de presentar i per això ets aquí, Miqui. Així és, avui no presento esports, però sí que volem explicar el que BOTV va dur a terme aquest any 2022 amb la Fundació Vallès Oriental, una iniciativa que consistia en un taller de televisió, Dani. Vam anar a la Fundació amb una quinzena de nois i noies a ensenyar-los com es feia tele, cosa que la veritat ens van ensenyar una miqueta ells perquè ho teníem bastant clar, el de gravar vídeos, el de fer entrevistes, ho teníem bastant controlat, però sí que és cert que doncs, vam estar-hi anant uns dies per ensenyar-los com és tot el procés des de que es pensa la notícia fins que es fan les quatre trucades, es grava, es munta, etc, etc. Això sí, amb les monitores, amb la Nabel i l'Alba, que van ser realment les que van fer tota la feina, nosaltres simplement vam estar allà per intentar doncs, conduir-los. I el que mostrarem ara és el treball final, tot el que vam fer durant l'any passat, s'ha quedat reflectit en un informatiu que han fet ells mateixos, els nois i noies de la Fundació Vallès Oriental. Bon dia i benvinguts. Us preguntareu on són els presentadors de BOTV? Avui ens hem fet amb les instal·lacions del programa per presentar un infovallès molt especial. Nosaltres som la Puri i en Jordi, persones amb discapacitat del Centre Ocupacional de la Fundació Vallès Oriental. Us volem ensenyar tot el que fem. En primer lloc, us mostrarem els diversos tallers d'artesania i procés de la creació de cada peça única que es fabrica. El centre ocupacional que realitzen quatre tallers temàtics d'ocupació terapèutica. Trencadís, costura, ceràmica i mercateria, amb l'objectiu de posar en valor les diferents capacitats de les persones autistes al centre. Quan adquireixes un objecte dels tallers d'artesania del centre ocupacional, no només t'emportes una peça bonica, t'emportes una història en cada un d'ells. Quan la peça està acabada, i en aquí cuidem moltíssim sempre, que siguin ells mateixos que en primera persona vagin a entregar el producte al client. Jo sempre dic i reforço que l'artesania és superterapèutica. El taller de ceràmica fa diferents peces durant l'any i després un grup de centre ocupacional és encarregat de portar productes a coure a un forn a Mollet del Vallès pròxim al centre. De mica en mica, el taller de mercateria s'ha encarregat d'haver diferents penjadors de tot el centre comercial. El tècnic que utilitzava Antoni Gaudí deixa volar la seva imaginació per crear diferents textos i sotagots. I amb moltes hores d'esforç, diferents persones del centre comercial han après tècniques de costura per fer productes artesanals a mà. Tot això es pot trobar en diferents punts de venda, com ara el Mercat de Granollers i de la Roca del Vallès. També han realitzat encàrrecs a diferents empreses dintre del Vallès Oriental, com ara l'Auditori de Granollers. Els productes més macos de la Fundació, aquí ho tenim. Aquí ho tenim tot. Els nostres companys i companyes més esportistes porten mesos entrenant-se en diversos esports com el running, la natació artística o el zumba, alguna de les modalitats que es practiquen al nostre centre ocupacional. En el centre ocupacional les encanta el deporte. Tenen un equip d'artística, un equip de runners i, a més, unes sessions de zumba on participa el taller. A part, van a la pista a jugar al fútbol, básquet y otro deporte. Bueno, sí, nos gusta venir aquí. Hacemos muchos deportes, fútbol, hacemos actividades, hacemos entrenamientos. Su equipo de artística van desde los lunes y todos los jueves a gimnasia de las Franquesas y se preparan para hacer sus coreografías en el agua. Su monitora
les enseñar las técnicas y a bailar en el agua. Se escribió de runners y ha participado en la Minchia Maratón. Cada martes y cada jueves se prepara para volver a participar a la Minchia. En las carreras que puedan, sus entrenadoras les preparan para tener resistencia y ser unos buenos corredores. Uno de los runners de esta Mendoza nos explicará qué hacen en los entrenos. ¿Te gusta el running? Sí, para estar en forma y para estar bien. ¿Qué hacéis en los entrenamientos de running? Pues tiramos, trotamos y luego ya arrancamos. Muy bien. ¿Te gustaría correr en alguna cursa? Sí, me gustaría correr en una cursa. Por último, nos falta hablar de las sesiones de Zumba, que hacen cada miércoles en la pista del centro ocupacional. Todos los grupos de Estalia se dividen en dos grandes grupos y van a la pista a zumbear, al ritmo de las canciones más marchosas. Una de zumberas, Nuria López, nos explicará cómo son esas clases de zumba. Vale. ¡Te gusta la zumba! Sí, porque es un ejercicio que nos motivamos para mover el esqueleto y estamos bien con la profesora que lo hacemos. ¿Qué hacéis en clase de zumba? Pues primero estiramos, después bailamos cantando marchosas que nos motivan. Avui rebem amb una monitora que va treballar molts anys al centre ocupacional i ens fa molta il·lusió poder entrevistar-la. Hola, buenos días. Hoy nos encontramos en una de las zonas verdes de la Fundación para realizar una entrevista a Reme, una persona muy querida. Todos y todas los que formamos parte de la Fundación somos Abel, Víctor, Abel y Albert. Llevamos bastante tiempo trabajando en esta sesión junto con otras compañeras y compañeras del centro ocupacional. Esperamos que lo disfrutéis. ¿Quién es Reme y cuántos años tiene? Hola, bueno, pues Reme es una persona sencilla que le gusta estar siempre atareada, le gusta mucho la creatividad, que tiene dos hijos, tres nietos y voy a cumplir el mes que viene 65 años. ¿A qué te dedicabas antes de trabajar en la Fundación? Pues estaba en una empresa durante 7 años de metalúrgica que se llamaba Sony Sociedad Anónima y se hacían cassettes, DVDs y televisiones. ¿Cuántos años llevabas trabajando en el centro ocupacional? 33 años a jornada completa y después he estado 3 años haciendo jubilación parcial con relevo y ya el mes que viene haré los 65 años y ya me jubilo totalmente. ¿Te gustaba tu trabajo? ¿Por qué? El trabajo me gustaba muchísimo porque aquí me sentía muy realizada, muy respetada por todos los compañeros, las personas atendidas y el equipo técnico. Y aquí es como venir a más que trabajo, para mí era casi un hobby, porque era más vocacional. Per últim, us ensenyarem la nostra part més artística, dels vestuaris, els guions o els decorats. Dos grups han ensejat durant tot l'any per presentar dues obres de teatre, dues peces divertides i emocionants amb tocs reivindicatius. Des del centre ocupacional Xavier Quincoces porten tot un any treballant en un projecte molt especial. Dos grups assagen les seves obres de teatre setmanalment per poder presentar-les en públic.
Els companys de la Lliga 52 presenten, amb molt de ritme, un parc d'atraccions musical, on un tren realitza un recorregut en el que a cada parada podem trobar grans hits, des de Mamma Mia a Loquillo. La seva directora artística, Tania Vázquez, ha treballat junt amb els companys del grup des de la banda sonora als vestuaris, perquè el públic es senti immers en un recorregut musical. La primera vez que hago de directora, sí que he participado en teatro aquí en la Fundación, pues haciendo atrecho y decoración, pero nunca había tenido la oportunidad de hacer de directora. Hacer guión, preparar decorados, vestuario, todo, pues lo que comporta una obra de teatro. La verdad es que, bueno, muy bien, muy orgullosa de las personas que atendemos, del trabajo bien hecho. De moment, l'obra té confirmades fins a 6 actuacions a residències i centres de dia de gent gran, així com a l'Auditori de la Roca del Vallès. També els companys del grup de Montornès i la Llagosta ens presenten una obra per conscienciar sobre el canvi climàtic anomenada SOS Salvem el Planeta. Bienvenidos a SOS, Salvemos el Planeta. En la seva representació ens expliquen de forma molt creativa com afecta el canvi climàtic en animals com els pingüins, les tortugues, els elefants o les abelles. Tot el seu decorat està realitzat amb cartrons i material reciclat. El seu repartiment es compon de 14 actors i actrius i, de moment, ja tenen confirmades una dotzena d'actuacions. Fins aquí el nostre InfoVallès. Gràcies per la vostra atenció i fins la propera.